vam aquest dia, no? Contra el Vinicado, com ho veus aquest partit? Partit molt, molt interessant, molt dur. Quan se va veure la primera jornada varen guanyar quasi de 20 punts dins Eivissa i nosaltres ens hem enfrontat dos pits contra Eivissa i hem vist el potencial d'Eivissa, o sigui que va ser un resultat sorpresa, no? Ja no per la victòria o derrota, sinó per la voltada de la victòria. A partir d'aquí és veure que estem començant, tots els equips estem començant, però ja Benicarló ja ha començat, diguem, pegant un cop damunt la taula i demostrant que és un dels equips favorits està a la part alta de la classificació. Nosaltres seguim conjuntant, ara fa una setmana o sis dies que disposem de tots els jugadors, seguim conjuntant, seguim fent feina perquè tots assimilin els nostres conceptes. Des de la victòria de l'altre dia està clar que és molt, molt més fàcil, però dic, seguim en construcció, no? Jo crec que encara ens queden dos partits, diguem, de conceptes de pretemporada, conjuntar l'equip per després començar a veure el potencial real que tindrem. Carino, d'hora tenen, entre partit i partit, intentar corregir el més possible, si no, qualque defecte, no? Sí, molt de vídeo. Ahir vàrem fer sessió de vídeo per com bé tu dius, no? Es polir tots aquests detalls, principalment aquestes carències o aquests detalls defensius que molt vàrem fer, inclús anar a perdent de 18 punts, hem fet feina damunt això i amb molt poc temps de maniobra per poder preparar aquest partit. Nosaltres ens hem centrat molt en nosaltres mateixos, més que en el rival, a polir i que no ens tornin a passar pues, aquestes carències defensives i ofensives, aquestes precipitacions, pèrdues de balon que dones no tenir l'equip conjuntat i hem estat molt, fent molta de feina, diguem, focalitzats cap a nosaltres mateixos més que cap al rival. Sí, aquesta és la clau nostra, no? Començar a plantejar les victòries dels partits des de la defensa, no pensant que els partits els guanyarem únic i exclusivament amb l'atac. Si no tenim un equilibri d'atac-defensa, està clar que qualsevol equip ens pot guanyar. Sí, sí, estan tots, en Manel ja està totalment recuperat. I si no hi ha res de nou, bé, viatjam amb els 12 jugadors i tenim els 12 jugadors disponibles per poder jugar. Així és, pensàvem en aquest, pensàvem en Benicarló, a veure si poden treure un resultat positiu d'una pista molt complicada, sabem que serà un partit duríssim on els favorits són ells, després de lo que s'ha vist la primera jornada, jo crec que ells surten com a favorits, tenen una gran plantilla, jugadors experimentant la categoria, jugadors amb molt de punts, tant en el joc exterior com en el joc interior molt potent, molt físic, i hauran de fer les coses molt ben fetes per treure el partit endavant. Sí, sí, nosaltres està molt clar que nosaltres tenim les nostres armes i anem allà amb tota la il·lusió i molt focalitzats que anem a intentar treure la victòria, però sense descuidar que davant tindrem un gran equip. Sí, con ganas de verlos, a Fausto y a Alex. Está claro que Alex lo tuvimos aquí hace dos temporadas y está demostrando que es un jugador top en la categoría de plata. Y Fausto este año que ha bajado un listón a nivel deportivo jugando en la plata, pues también está claro que está demostrando que la categoría se le queda pequeña, ¿no? Son dos jugadores que podrían estar jugando en la Leporo tranquilamente y dos fichajes muy importantes para Benicarló. Con ganas de saludarles y que les vaya muy bien la temporada, pero que mañana les salga, digamos, un mal partido contra nosotros, sin desearles nada malo, ¿no?